Els docents podeu crear un projecte des de matèries, projectes. Podeu triar entre crear un projecte per grup o un projecte individual. Us recomanem que creeu el vostre projecte directament des de la vostra matèria. Accediu a Matèries, trieu la matèria, Eines del professor, Projectes. Cliqueu Nou projecte per grup i ompliu els camps corresponents. Recordeu que els camps que són requerits tenen un asterisc i els heu d'omplir per poder desar aquesta pantalla. Indiqueu el nom del projecte, la seva funció i objectius. A cursos, seleccioneu els cursos vinculats al projecte. És en aquest punt quan podeu triar classes de diferents cursos i fins i tot diferents etapes. Llavors, podeu seleccionar les matèries d'aquells cursos, els professors encarregats del projecte i, finalment, els alumnes que participaran en el projecte. Accedint des de la matèria, cliqueu-ho, preselecciona la matèria i el curs a l'hora de configurar els projectes. Important! Tots els docents vinculats a un projecte en passen a ser propietaris i el poden editar igual que la persona que l'ha creat. Poseu una imatge del projecte, sempre en format JPG, una data d'inici, obligatòria, i una data final, opcional. A Eines disponibles podeu escollir si voleu que el projecte tingui algunes eines com el mur i el tauler. El mur permet compartir textos, arxius i vincles amb diferents grups, experts o rols. El tauler permet compartir textos, arxius i vincles amb tots els alumnes del projecte. A opcions de l'alumne disponibles podreu definir què poden fer els alumnes, participar en el mur, canviar la imatge i el nom del seu grup i editar els rols i els experts. Definiu quants grups voleu organitzar, el seu nom i podeu afegir una imatge. També heu de definir els rols i tipus d'experts que tindran els membres de cada grup. Indiqueu-ne el nom, un codi i un color identificatiu. Guardeu.